Sí. Anna Oliver, en representació, una coportaveu de les 4 de les entitats convocants de la manifestació el 9 de novembre per a demanar la dimissió del president Mazón. Hem convocat assembleàriament i coordinadament més de 64 entitats a aquesta manifestació perquè entenem que la negligència del president de la Generalitat amb els resultats devastadors tant econòmics com de danys materials com de danys personals no pot quedar impune. El primer pas és demanar la seva dimissió i, en conseqüència, la dimissió de tot el Consell. Però també exigim responsabilitats, exigim mitjans per a que els carrers del País Valencià que s'han vist afectats per aquesta catàstrofe puguen recuperar la normalitat, per a que les criatures siguin reubicades i per a que els serveis públics i les empreses puguen recuperar la seva normalitat. I confiem que això sigui un punt d'inflexió per a canviar el sistema econòmic i social en el que vivim. Sí, volem deixar clar que aquesta tragèdia era evitable. El meu nom, sí, perdoneu. Ana Mar Cardona, coportaveu en representació de totes les entitats convocants d'esta manifestació. Volem deixar clar que aquesta tragèdia era evitable, que és el fruit d'una negligència, d'unes polítiques en connivència amb el capital i negacionistes del canvi climàtic, que front a les crítiques de l'organització d'esta manifestació volem dir que així estem totes les entitats que també estan en les tasques de neteja i d'ajuda, perquè aquestes tasques de neteja i d'ajuda les està organitzant el poble de forma solidària, basant-se en els criteris del suport mutu. I d'aquesta mateixa manera, amb aquests mateixos criteris, estem així per a organitzar la ràbia conjuntament. Estem en representació de totes. Beatriu Cardona, coportaveu de les organitzacions... Beatriu Cardona... Que soc baixeta. Beatriu Cardona, coportaveu de les entitats organitzadores. Les entitats que estem així recollides, que a dia d'avui ja superen les 60 i aniran segur que a més, som les entitats dels moviments socials del País Valencià. Som entitats que treballem al nostre país des de la base i des de sempre. I no anem a permetre que cap grup, ni grupuscle, ni partit d'ultradreta vulgui apropiar-se de la indignació, de la ràbia i de la pena del País Valencià. Així estem per a treballar i per a construir. I qui vulgui treure un rèdit polític s'ha equivocat de manifestació. Així, les persones que veieu, la majoria d'elles han estat netejant fang pel matí, repartint alimentació. I avui, com ahir, com després ahir, com demà i com l'any que ve i com l'any passat. Som el País Valencià i cridem ben fort a Mazón que és un incompetent, que no ens ha sabut alertar a l'hora, no ha sabut ajudar-nos a l'hora, és incapaç d'organitzar el repartiment de material i la coordinació del voluntariat. Però el poble estem així i no estem disposades a permetre que s'encarregue de la reconstrucció del nostre poble. Ni capital, ni canvi climàtic i el seu negacionisme, ni polítics corruptes i incompetents. El País Valencià sempre endavant. Gràcies.